El Centre de Tecnificació de les Terres de l'Ebre, Amposta, acull durant el mes de juny les concentracions del Club Natació Sabadell i l'entitat Escuela de Porteros de Futbol Sala. Els esportistes, que venen principalment a preparar la temporada d'estiu, s'allotgen al centre i fan ús de les instal·lacions esportives municipals. Aquí al centre tenim activitat durant tot l'any, a nivell de residents que estan aquí becats internament al Centre de Tecnificació i fan les classes a l'Institut de Tecnificació. I ara, a temporada d'estiu, sobretot el que treballem és en estats, concentracions i campus de diferents disciplines esportives. L'entitat sense ànim de lucre, Escuela de Porteros de Futbol Sala, ha portat 18 esportistes que realitzen entrenaments diaris als pavillons esportius de la ciutat, al gimnàs i, puntualment, també a la piscina. Y buscamos instalaciones en las cuales, pues como la residencia, ¿no? Que tenemos la residencia, la piscina y el pabellón, podemos venir andando, las facilidades son geniales y todo está súper bien comunicado y disfrutamos de unas instalaciones que son perfectas para el entrenamiento deportivo. Pròximament, Amposta serà seu d'atletisme dels World Sport Games amb uns 200 participants. A més, una representació del club Dynamos de l'Índia ja està a la ciutat, a l'espera de la resta de l'equip a l'agost.